Doncs justament hi ha una persona representant de Got Talent que t'ha deixat un missatget aquí per Talents de Barcelona. Escoltem-lo. Hola Hugo, ¿qué tal? No sé si me reconoces. ¿Sí? ¿Sabes quién soy? Pues soy Santi. Soy Santi, el presentador de Got Talent. Nada, mandarte un beso muy grande, que hace tiempo que no nos vemos, pero que sepas que tanto yo como toda la familia Got nos acordamos mucho de ti. No solo por tu historia singular, sino por tu calidad artística, porque nos emocionaste. Bueno, y además ya viste cómo reaccionó el jurado en tus dos apariciones. O sea, unanimidad completa. Y Got Talent al final es una gran familia donde pasa mucha gente y donde hay gente que deja huella y una de esas personas eres tú. Así que nada, un abrazo muy grande, mucha mierda en todo lo que hagas y que ya sabes que eres familia de Got Talent. Aquí tens el missatget. Que fuerte! Que maco. No m'ho esperava, moltes gràcies. Quina il·lusió. Uau. Li enviem un petó des d'aquí. Sí, i tant. Que fort. És molt fort que amb tota la gent que passa per Got Talent i amb els anys que porta el Santi Millán per allà, que se'n recordin de tu. Bé, és que és el que ha dit, allà has deixat marca. I aquí a Talents de Barcelona també la deixes. Però és que, o sigui, per mi és molt important que em digui això també, perquè a vegades jo crec que ens passa a les persones del col·lectiu, persones trans, moltes vegades he tingut la pregunta de si m'agafen pel meu talent O per la teva identitat. Sí. Uau. I que m'estigui dient, sobretot, que se'n recorda de mi per la part artística, no? I ja no perquè soc trans, per mi és molt important. I tant. I, moltes gràcies. Que bé. El que està claríssim és que la teva part artística val la pena, perquè no content amb la unanimitat del jurat el 2019, decideixes presentar-te a La Voz. I a la Satzira, en les audicions cegues, la reina Paulina Rubio. Nada más y nada menos. Vas al seu equip, passes les rondes eliminatòries i arribes a semifinals. Què ens pots dir d'aquesta superexperiència, no només amb Miss Paulina Rubio, sinó en tot aquest procés d'un talent show encara fins i tot més conegut que Got Talent? O sigui, què ha significat La Voz per tu? Per mi, sobretot, els programes de tele, com Got Talent, com La Voz, aprenc molt també dels meus companys. O sigui, és una cosa que tampoc es veu i que darrere de les càmeres som concursants que a part de persones som artistes i podem aprendre un dels altres, i per això, o sigui, jo m'emporto sempre tot el bo. Sí que la tele és la tele i és la tele i ja està, i a qui l'agrada i a qui no, però jo sempre m'emporto molt bones experiències, i amb la Paulina Rubio va ser molt maco, o sigui, sentia que hi havia una connexió també molt guai. A dia d'avui com que ens seguim encara i algun cop m'escriu i no sé. Que bé, que guai, això està molt que es bé. mantingui això, i tant. I bé, no només la Paulina Rubio va ser destacable a La Voz, sinó una persona que jo em considero bastant fan, et va deixar també et va fer un comentari bastant bonic, que és l'Antonio Orozco. Jo soc fan de l'Orozco, i et va deixar un comentari com aquest. Escoltem-lo també. Hay una historia súper bonita de un muchacho que se hizo llamar a sí mismo Alexander Supertramp, cambiándose el nombre, que decidió enfrentarse al mundo y decidiendo cambiar, y cambió todas las normas que nosotros conocemos, sabidas y por haber. En un cinturón de piel que llevaba, decidió marcar cada uno de los grandes momentos de su vida para no olvidarlos nunca. Estoy hablando de ti, Marlo. Yo sé que tu cinturón está llenísimo de grandes momentos ya, pero te prometo que te van a hacer falta darte 2 vueltas al cinturón para poder pulsar todos los grandes momentos que te faltan por vivir, porque no sé por qué, pero tienes un futuro infinito. Me da igual lo que pase hoy, tu futuro es infinito, porque tú cambias las cosas, porque tú cambias el mundo. Solo por eso és infinito. Gràcies, Antonio. Que fuerte. Exacte. O sigui... Hem de parar de fer aquestes coses sense ser els clips, perquè m'ho estic passant molt malament. Ai, Dios. Que algú com l'Antonio Orozco et digui això, és que és un referent musical, no només pel que significa l'Antonio Orozco, sinó perquè el que diu té tota la raó del món. O sigui, ets una persona que deixa marca i que, bé, canviaràs el món. I també perquè és una persona que realment en cap moment té potser l'obligació de fer una visibilitat d'aquesta lluita. Em refereixo,
és un home privilegiat, blanc, cis heterosexual, per tant, se l'escolta moltíssima gent que no té per què tenir una relació o unes vivències relacionades amb el col·lectiu, i el fet de que una persona que l'escolta tantíssima gent de tantes parts d'Espanya, de qualsevol lloc del món, incloït Llatinoamèrica, o sigui, que faci tanta visibilitat d'aquest moment, però a sobre amb tanta naturalitat, penso que és molt agraït, no perquè haguem d'agrair qualsevol cosa que fa una persona heterosexual per al col·lectiu, evidentment, però sí que és veritat, i a més en un programa en prime time, en una televisió privada, o sigui, em sembla molt més important del que podríem pensar simplement un comentari positiu cap a un participant, sinó que les conseqüències socials que pot tenir que Antonio Orozco digui una cosa com aquesta és admirable, per això estic tan alterada i emocionada. Necessitem més persones com ell que facin aquestes coses. Així esperem crear-les. Aquí en tens dos! No, molt guai, gràcies. És que és superguai tornar com a reviure això. Aquestes paraules les tinc superclavades, o sigui, me'n recordo perfectament i no sé, gràcies, perquè és molt guai tornar a escoltar-ho.